Caminarem junts pel futur, per sempre units comptem amb tu, unirem fort. El nostre compromís era construir un nou centre de dia i un consultori mèdic a les Peces. Aquí el tenim. Sentiment, han fet 30 anys i en farem més. Nosaltres hem netejat aquesta riera i ara el nostre compromís és netejar la riera de la Bisbal, que dona a la zona dels carrers de Pedraforca, Puigmajor i Montperdut. Les riuades eren un problema per la comunicació de les masies. Ara, amb aquest pont, hem solucionat aquests problemes. Més somnis perdut, ara tot és possible i no hi ha límits. Netejar la riera i arreglar la vorera d'entrada han estat algunes de les actuacions que hem realitzat al Molí del Blanquillo. El país que m'estimo i uns colors... El 24 el futur és a les teves mans. Valora el que tenim. Tingues confiança. Fes-nos confiança. Som un equip. Junts anirem més lluny.